Doncs hem presentat amb resultats preliminars d'un estudi sobre el desenvolupament del gas al món i a Europa, finançat per la Rosa Luxemburg Foundation, que principalment el que busca contestar és la retòrica oficial que ens diu que el gas natural és el combustible de transició, és aquest combustible baix en emissions. L'estudi contempla diferents dimensions, per exemple la geopolítica, intenta qüestionar aquesta idea de seguretat energètica, una seguretat energètica que va més enllà de les pròpies fronteres de la Unió Europea, que intenta resoldre l'alta dependència que té la Unió Europea del gas natural importat, generant dependències en els països exportadors i amb impactes a les poblacions, sobretot a les que estan als espais, als territoris afectats directament per l'exploració i explotació de gas. També treballa la dimensió econòmica i financera. Hi ha fons públics i garanties públiques darrere de tot aquest desenvolupament de gas a Europa. I després també hi ha la part financera, la financiarització, que nosaltres anomenem, tant del gas en ell mateix com de les infraestructures. No? Cada vegada més les infraestructures es financien a través de mercats de capitals i els bancs europeus públics, com el Banc Europeu d'Inversions, faciliten aquest procés. I aquest desplegament, com dèiem abans, d'infraestructures i de grans infraestructures generen impactes en els territoris, tant en els estats membres, com per exemple el cas del MidCat, aquest cas el dubte que tenim o que futurament es construirà la segona part de Catalunya, com d'altres grans infraestructures gasístiques com el Southern Gas Corridor, no? aquest gasoducte que hauria de venir des de l'Azerbaijan fins a Itàlia. Una altra dimensió que també treballa a l'estudi és la del treball. Diu sovint que les grans infraestructures i el sector del gas no era treball, però el que hem vist és que són un treball limitat, precari i principalment masculí. Una altra dimensió que s'ha treballat és la del clima, on s'han estudiat les pèrdues de metà, no?, que hi ha en tot el trànsit des de l'explotació fins al consum de gas, i també com els tractats de lliure comerç dinamitzen tot aquest mercat global de